Doncs tornem en el full del pacient amb especial cura. Teníem la part del pacient crònic complex i aquí tenim la part del gestor de casos. Pitgem en aquesta pestanya i trobaríem aquest full on hauríem d'anar omplint les dades del pacient, l'informe, escriure una mica d'informe i buscarem quin és el professional al qual volem enviar-lo. Això és per indicar quina és la gestora que triem, perquè a vegades hi ha zones on hi ha més d'una. Llavors vosaltres sabeu que a la vostra zona teniu una concreta, doncs l'hem de buscar. D'acord? I ho faríem mitjançant aquestes pantalles. I un cop la tenim triada, doncs ja la tenim posada. Com veu la gestora que té un pacient que nosaltres li hem enviat? La gestora, quan obre la seva pantalla, aquesta seria la pantalla de la gestora, es troba aquí en aquesta maleta, que és la indicació dels pacients que estan en gestió. Té aquí, ella clicarà en aquesta maleta i es trobarà tot aquest llistat. En aquest llistat, com veieu, en verd són els que ja estan actius i en vermell són els que ella té pendents de valorar, la gestora.